Hola, bon dia a tots. Benvinguts a l'última classe abans de Pasqua. Bé, com sabeu, demà en principi eren vacances, es començaven les vacances de Pasqua. Aleshores, pausarem les classes aquestes per videoconferència, per vídeo, i us donaré uns exercicis, unes fitxetes perquè aneu fent en aquestes vacances, val? Bé, avui la classe serà el mateix sistema que estàvem fent i bé, començarem, seran curtetes serà curteta perquè estem realitzant ja les activitats de final de tema i això, no hi ha part explicativa. Bé, comencem amb la pàgina, anem a la pàgina 112 del llibre de matemàtiques, val? I l'altre dia vam estar fent de l'activitat de la 1 a la 7, val? Doncs avui farem de la 112, la 8, la 9, la 10, la 11 i de la pàgina 113, la 12, la 13 i la 14. Val? Farem totes, si no us dona temps a fer-les avui, perquè n'hi ha moltes, les feu entre avui i demà, val? No us preocupeu, que de moment anem a pausar les classes aquestes. Val? Bé, activitat 8. Expressa en cada fracció en forma de número decimal i compara escrivint en el quadern el signe adequat. Recordem que per a saber si era major o menor, la fracció hi havia que dividir en la part de dalt per la part de baix, és a dir, el primer dividiríem 9 dividit entre 4 i ens donarà 0, algo. Aleshores mirarem si és major o menor que 0,75. Ficarem, recordeu, els símbols o l'igual, en cas que sigui igual. Bé, 9, ordena de menor a major cada grup. Tenim el grup groc i el grup rosa. Les fraccions les passem a números decimals i mirem quin és major i quin és menor. I recordeu, de menor a major. 10. Escriu una fracció de denominador 8 compresa entre 1, 2, 1,2 i 1,3. Haurem de veure quin número dividit entre 8 ens dona 1,2 o 1,3. Aleshores, fàcil, és com si fèrem una prova de la divisió. I després un número decimal comprès entre 14 partit 8 i 15 partit 8. Extraiem els números decimals i en posem un entremig. Bé, calcula i contesta, la 11. Escriu diverses fraccions amb denominador 5 i calcula l'expressió decimal corresponent. El número que obtens, quantes xifres decimals té? És a dir, diverses fraccions amb denominador 5 i buscar l'expressió decimal i ja està. I únicament respondre quantes té. Què passa si el denominador és 3? Quantes xifres decimals té en aquest cas el quocient? El mateix. Fem l'activitat i contestem la pregunta. Activitat 12. Això són problemetes. Marta compra 8,5 quilograms de pomes per fer una bona macedònia. Paga amb 2 bitllets de 20 i li van tornar 8,55. Quant costava el quilo de pomes? Bé, els 2 bitllets de 20 saben que són 40 euros. Si va pagar 40 euros i li van tornar 8,55, va eixir el total que li va pagar. Com va comprar 8,5 quilos de pomes, veurem quina és la quantitat que va fer. Per a fer un treball manual, Sandra necessita 38,5 metres de cordó roig i 75,6 metres de cordó verd. El cordó roig es ven en rotllos de 5,5 metres cada un i el verd en rotllos de 9,45. De quin color ha comprat més rotllos? Quants més? Doncs tenen que veure quants rotllos necessita de cada un i quants rotllos ha comprat i de quin color n'ha comprat més. Un meló d'Alger de 5,6 quilograms costa 5 euros amb 4 cèntims. Jaume vol comprar-ne un altre que pesa 7,8 quilograms. Quant li costarà? Sara té 9 euros per a comprar-ne un altre. Quant podrà pesar com a màxim? El que hem de treure és el preu del quilo, per saber. 13. Pensa i resol. Els països anglosaxons utilitzen unitats de mesura de longitud diferents, és a dir, utilitzen la milla, el peu i la iarda.
Vale? Si ens diu una milla és un 1,609 quilòmetres, un peu 0,305 i una iarda 0,914 metres. Quants metres són 80 iardes? Doncs fàcil, multiplicarem 80 per 0,9 i sabrem quants metres són. Lo de més és el mateix. Sònia té un llistó de fusta de 4,8 metres. El serra en dues parts iguals divideix una d'aquestes en trossos de 0,20 metres i l'altra en trossos de 0,60. Quants trossos té en total? Bueno, agarrem, fem el que ens toca i ja està. 14. Maria va de viatge al Regne Unit i a la República Txeca per canviar euros en lliures i en corones. Un euro són 0,79 lliures i un euro són 27,56 corones. Despeses per canvi, 8 euros. Val? I l'altra agència té 0,75 lliures i 27,12 corones, val 1 euro. I no poso que hi hagi cap despesa per canvi. Maria té 500 euros per a canviar en lliures. Quina agència és millor? I si tinguera 100? Val, mirarem. Farem la conversió. Recordeu que en l'agència Money Change hi ha que sumar-li a banda els 8 euros, que és el que val fer el canvi. Si Maria canvia a l'agència Money Change i li donen tantes corones, quants euros ha donat en total? Val? Si Maria canvia a l'agència New Money, que és l'altra que no té despeses en canvi, i li donen 21.000 tantes corones, quants euros ha canviat? Val? Bueno, anem pensant i fem les operacions. Recordeu que, clar, en una agència el canvi val diners, encara que te donen més corones, el canvi val uns diners, i en l'altre te donen menys corones o menys lliures, però no hi ha despesa de canvi. Aleshores hi ha que veure quin compensa més. Doncs bé, pàgina 112, 8, 9, 10 i 11, i pàgina 113, 12, 13 i 14. Val? Com que tenim totes les vacances, no cal que les feu totes les activitats avui. Si vegeu que els problemes són massa llargs i demés, ho deixeu per al dia per a demà. Bé, cambiamos el chip, ¿vale? Y vamos a castellano. Vamos a la página 135. Como en matemáticas hemos tenido mucha carga de ejercicios, en castellano vamos a hacer un poquito menos, ¿vale? Vamos a hacer la actividad 6, 7 y 8. Vale. Actividad 6. Clasifica estos adverbios, ¿vale? Detrás, luego, temprano, poco, regular y fuera. De lugar. Adverbios de lugar nos indican un lugar, ¿vale? Si está lejos, cerca, delante, ¿vale? Tiempo. Si es pronto, es tarde, ¿vale? Cantidad, mucho. Y de modo, pues regular, ¿vale? Ya os he archivado uno. Vale, los clasificamos, depende como sean. Vale, 7. Copia los 4 adverbios del texto y escribe de qué clase son. Buscamos los adverbios, 4 que haya en el texto, y ponemos el tipo que son. Si son de lugar, de tiempo, cantidad o modo. Y 8. Escribe oraciones con la palabra aguda, una palabra aguda con ella. Recordamos que las agudas son las que tienen la sílaba tónica al final. Palabra llana con Y, que tienen la sílaba tónica en la penúltima, y una palabra que empiece con H. ¿Vale? Y ya está. Una palabra aguda con ella que contenga la Y y la de Y que contenga la Y. ¿Vale? Si no encontramos, podemos buscar el diccionario, pero bueno, como no nos da mucho, no nos delimita mucho la palabra, podemos buscar diferentes tipos. Vale, página 135, actividad 6, 7 y 8, rapiditas, súper fáciles, ¿vale? Para compensar las de matemáticas. Y nada, cambiamos el chip otra vez, ¿vale? Anem al repte d'ahir, que era trobar la figura igual, ¿vale? Pues deixa així el resultat, seria en este cas la G. Val, mots encreuats. Pensa noms de diferents colors de tal manera que encaixin en les caselles. Val? Bueno, tenim un encreuat i hi ha que completar-lo amb noms de colors. Val? Fàcil. Doncs bé, la solució d'aquesta la posaré en companyia de les solucions de les activitats.
del repte. I bé, ja us donaré les pautes per a Setmana Santa, no sé si farà algun vídeo o no, no ho sé, igual potser sí que el faig ja. I res, estem en contacte i qualsevol dubte ja sabeu que podeu adreçar-se a mi per correu electrònic, val? Doncs vinga, adeu!